Jo no pregunto. Perquè em diran que no, segur. Ens quedem a casa, no anem enlloc. Un de cada tres infants està en risc de pobresa i no podrà participar en colònies i casals. Ajuda'ns a canviar la resposta. A la Fundació Pere Tarrés volem donar beques a milers de nens i nenes en situació vulnerable perquè cap infant es quedi sense estiu. Cap infant sense colònies.